Després de la investidura d'en Pedro Sánchez com a president del govern dijous passat, s'inicia una setmana en què s'han de conèixer els ministres que s'asseguran en el costat d'en Sánchez, en el Consell de Ministres d'aquest nou executiu. Mentre això passa, i veiem si hi ha algun ministre de la nostra comunitat, no pareix, molt probable, tenint en compte que la quota de Balears ja està més que coberta amb Armengol com a presidenta del Congrés, el carrer continua encès i demostrant el seu emprenyo i indignació contra les concessions d'en Sánchez en els seus socis independentistes per seguir a la Moncloa i, en especial, contra l'amnistia Puigdemont i la resta de condemnats o imputats pel procés. Dissabte es va tornar a viure una concentració massiva a Madrid, convocada per diferents organitzacions de la societat, que va congregar gairebé un milió de persones, i a la qual també varen assistir els líders del PP i de Vox, encara que cadascun pes seu compte. També continuen les concentracions cada nit davant de la seu del Partit Socialista en el carrer Ferrat, que els professionals dels disturbis aprofiten per fer de les seves i provocar la reacció d'una policia que alguns consideren respon amb excessiva contundència. Mentrestant, ahir va entrar en vigor la reforma del reglament del Senat, on el Partit Popular té majoria absoluta, que permetrà endarrerir aquesta reforma la tramitació de la llei d'amnistia, però res més. A partir de les 9 d'aquest matí, en aquest programa, a la segona hora, parlarem amb la senadora Maria Salom sobre aquesta qüestió. De moment, seguim coneixent més conseqüències que tindria l'aprovació d'aquesta llei d'amnistia, que, encara que siguin menors, són igual d'indignants per la majoria de la gent. Per exemple, parlem de que l'amnistia permetrà que el fugat de Puigdemont pugui tenir accés a una pensió vitalícia quan compleixi 65 anys. Pensió vitalícia com a expresident de la Generalitat. Es parla d'una pensió de 7.000 euros mensuals. Pensió vitalícia pel pròfug de la justícia. Abans de l'aprovació d'aquesta llei d'amnistia, el fugat de Puigdemont també tornarà a tenir escolta oficial pagada pels dobles públics. El pròfug ja l'havia reclamat per carta en el conseller d'Interior de la Generalitat davant l'augment de la perillositat i el risc en el voltant de la seva persona, detectat des de fa algunes setmanes, això és el que ell diu. La petició havia estat contestada reiteradament de manera negativa per part del govern d'Espanya, que és el competent per resoldre aquesta qüestió, ja que Bèlgica està fora de la jurisdicció dels Mossos d'Esquadra. Doncs bé, el govern d'Espanya, en Sánchez, ja ha donat el vistiplau i Puigdemont, un pròfug de la justícia espanyola, tindrà servei d'escorta del país del qual ha fugit. Surrealista, realment. I en clau autonòmica, aquest cap de setmana, Josep Esteguia ha estat reelegit com a coordinador general de Més per Mallorca a la 6a Assemblea General del Partit Ecosoberanista, celebrada dissabte a Montuïri. Un partit que Més per Mallorca té un doble repte per endavant en aquesta legislatura. Primer, diferenciar-se del PSOE com a oposició en el govern de Marga Provenç, i per l'altra, rendibilitzar el seu primer diputat nacional on se figura de Vicenç Vidal, curiosament integrant una formació de caràcter nacional com és Suma. I mentrestant, també segueixen arribant pasteres a les nostres costes. La darrera ho feia ahir a Formentera amb 18 emigrants d'origen magrebí a bord. Una situació cada cop i cada vegada més comú, a la qual ni les autoritats locals ni les autoritats europees segueixin sense prestar-li la importància que mereix. Dilluns 20 de novembre, 4 directe, començant.